Bon dia. Tornem-hi amb el LibreOffice i tornem-hi amb les combinacions de correspondència. L'altre dia en vam fer una molt senzilla, vam ficar un bloc d'adreces i vam personalitzar la salutació que deia benvolgut senyor o benvolguda senyora. Segurament amb això en teniu prou, ¿vale? Però si en lloc de dir benvolgut senyor volem dir estimat senyor o hola senyor o hola Manel o hola Malipuri, anem a remenar-ho això, anem a veure com ho podem remenar. És una mica raro, ¿vale? És aquelles coses que segurament, la meva teoria és que en les properes versions del LibreOffice serà més senzill. Però ara com ara, a 2025, finals de 2025, funciona com us ensenyaré. El més probable és que si feu combinacions de correspondència sigui per spam, ¿vale? Però jo ara mateix, imaginem-nos que vull felicitar el Nadal a tots els meus contactes i vull posar estimat Roger o estimada Carla o estimat no sé què, etc. Vull dir, que sigui diferent home que dona i que no sigui tan formal com em fa per defecte que em posava benvolgut senyor cognom. Llavors, me'n vaig a eines, me'n vaig a auxiliar de combinació de correu. Trio document actual, la resta seria molt semblant. Endavant. Trio carta o missatge de correu electrònic. L'única diferència és que si triem missatge de correu electrònic no voldrà posar el bloc d'adreces aquí a dalt de la carta. Vale? Trio missatge de correu electrònic, preto endavant. Aquí em diu igualment que seria un bloc d'adreça. Crec que s'està liant. Vale? Crec que això també ho arreglaran. En tot cas, seleccionar la llista d'adreces sí que és important. Selecciono. Se'n recorda les últimes que he fet servir, si no podria posar afegeix i l'afegiria, com en l'últim vídeo. Si no sabeu de què estic parlant, recomano veure primer l'altre vídeo que es deia com fer una combinació de correspondència amb LibreOffice, crec. Però si ja l'heu vist, aquí simplement faig clic-clic. No he fet clic-clic. No, perdó, en lloc de fer clic-clic faig d'acord. I ara aquí ja surt el llibre d'adreces on estan totes les persones a les que escriuré. Vale? És un full de càlcul que conté diferents camps, nom, cognom, etc. Apreto endavant. I aquí està el meollo, aquí és on veníem a jugar. Per defecte, posarà les dones benvolguda senyora cognom i els homes benvingut senyor cognom. Puc treure que contingui salutació, llavors no sé què estem fent, vale? Puc treure que la salutació sigui personalitzada, llavors posarà aquesta d'aquí. Tampoc tindria gaire sentit llavors fer la combinació que estic fent ara. I aquí veig el preview de com està quedant. Anem a canviar-ho, vale? Com que és una felicitació cordial, no vull que posi benvolguda senyora. Vull que posi, aquí tinc el desplegable, diferents opcions, no n'hi ha cap altra. Anem a afegir-ne una altra. Me'n vaig a nou. I això és un embolic. Vale? Això, bueno, no, és fàcil, però és diferent de tot i bueno, a mi em resulta curiós. I també la meva teoria és que això també ho arreglaran en properes versions del programa. Mireu, primer, això és un fallo segur. Està seleccionat salutació i no puc apretar aquí. Doncs anem a posar una altra cosa, anem a posar cognoms. Clic, clic. O amb un clic en tenia prou. Clic cognoms i ara sí que puc apretar aquesta fletxa. Apreto aquesta fletxa i ara m'ha vingut aquí els cognoms. I a sota veig la previsualització del primer exemple que es diu Prat Tort. Que vull afegir una altra cosa? Clic, clic. Prat Tort, Manlleu. Vull afegir el país? Clic, clic. No està disponible a la meva taula. En tot cas, les coses que he afegit també m'ho puc repensar. Estiro cap a l'esquerra i tornen cap aquí. Trec això i trec això. Anem a posar el nom, vale? Pel nom de pila, en lloc de cognoms. Pam. En lloc de Prat Tort, veiem en Miquel. I anem a posar-li una salutació. Salutació. Veieu que al principi no estava la fletxa, ara sí. Jo crec que això és simplement un bug, un error del programa. Apreto aquí, afegeix la salutació, i ara la salutació la puc triar d'aquí sota o puc escriure jo. Per defecte hi ha benvolguda, hola i salutacions. Crec que puc posar també estimat. Compte. Aquí surt el primer preview, però tampoc surt bé. Estic personalitzant
la salutació de les destinatàries femenines. He apretat aquest 9 d'aquí dalt, que és pels femenins. O sigui, encara que aquí surti Miquel, no vull posar estimat, vull posar estimada. I, surt desordenat. Doncs apreto. O sigui, tinc seleccionada la salutació i li dono aquestes fletxes d'aquí. Si apreto aquesta, s'anirà cap aquí, s'anirà cap a la... desapareixerà d'on l'estic posant. Però si apreto aquesta, clic, ha passat a l'esquerra de nom. I posa estimada, nom, tot junt. La meva intuïció és voler fer clic aquí al mig i apretar l'espai, però no puc. El que puc és apretar el nom i amb el nom seleccionat apreto cap a la dreta. Clic i ja està. I ara aquí la preview sí que es veu bé, excepte el gènere que patina. Si volgués posar també els cognoms, etc. Però en aquest cas jo crec que ja estem. Una coma, anem a posar una coma. Signe de puntuació. Clic, clic. I aquí trio la coma, l'apreto amb el teclat. I veig a sota com es veu. Li dono cada acord. Doncs aquí a les dones els dirà estimada nom i els homes encara els dirà benvolgut senyor cognoms. Anem a canviar-ho això, fem-ho paral·lel. Aquí salutació no la puc canviar directament. Envio primer el nom, envio la salutació i envio un signe de puntuació. Aquí moc, agafo la salutació i la porto cap a l'esquerra. Ara m'ho he fet tot junt. Vull portar el nom cap a la dreta per fer espai, però me'l tirarà cap a la dreta el signe de puntuació. Això és que és molt... no sé com està pensat això. Tiro el nom una mica més cap a la dreta, així genero l'espai, i agafo el signe de puntuació i el tiro més cap a la dreta i més cap a la dreta. I li dic que el signe de puntuació sigui la coma. No és difícil això, és absurd, però li pillareu el tranquil·lo de seguida. I em falta la salutació, dic quina vull. Vull que sigui estimat. Fixeu-vos, ara estic als destinataris masculins. Doncs ara, estimat. Estimat Miquel. D'acord. I ara crec que aquí sí que puc anar veient tots els destinataris si m'ho està fent bé el gènere. Abans no m'ho feia bé. Ara crec que sí. Estimat Miquel, estimada Laura, estimada Irene, estimat Joan, estimat Oriol, estimada Clàudia, etc. Ja no tinc més amics. Quina tristesa. Si ho arribeu a saber, ho faig a mà. En tot cas, endavant, i em deixa ajustar la disposició. Ara està el bon Nadal aquí amunt i la salutació ben a baix. Doncs vull moure la salutació cap amunt. És un desastre, això. El més còmode... també puc moure... fer-ho des... No, això d'aquí és el bloc de... Això és l'adreça de la salutació. També ho puc moure des d'aquí. Però apreteu finalitza i aquí és on recomano jo canviar-ho. O sigui, aquí podem borrar els salts de línia que hi ha aquí entremig. Puc fer també que es vegi això, les marques de formatació, i borrar o afegir salts de línia fins que estigui satisfet de l'aspecte de la meva carta. I això es veu, però no es veurà, i d'aquests dos es veurà només el que sigui home o dona segons el full de càlcul on tinc, o la base de dades on tinc els meus destinataris. Tot això està explicat en l'altre vídeo. Era aquí només perquè veiéssiu aquesta part de personalitzar això. I ja estem. Que tingueu molt bon Nadal. Adeu.